se sienten los burros. Però veure els cérvols d'hivern. Sí. No te conmigo. Me está posando el ojo. Estos cérvols no, estan lliures, eh? Què? Que estan lliures per aquí, els cérvols. Per què? Sí, m'has perdit ahir, tres ahir. És un parc natural, això. I te mengen el sol. Veus ahir tras, Nuri, com se mueven les rames, ahir otro ahir tras. Sí, ho veig. Veus que fa pim, pim, pim. Sí, sí. Se mengen les vetes. L'altre. I l'altre. Està lloradet. L'altre, quan et tira endavant, endavant ja ho veuràs. Allà a l'alera. Doncs avui veure. Allò que es mou. Está atento. Algo ha visto, ¿no?